avui estic molt content perquè, a part que fa sol i que és primavera, amb el Germán hem fet un conte. Aquest conte és xulo, Doncs a mi em van dir, explica'ls el conte als nens. I clar, a mi m'agrada molt explicar contes. I anava a explicar el conte i aquell m'havia pensat, home, però si els expliques el conte després no el llegiran. I a mi m'agrada molt que els nens llegeixin, a mi m'agrada molt llegir. Perquè clar, si els expliques el conte, els hi xapes la guitarra. I llavors he dit, els explicaré coses sobre el conte, però no ben bé el conte. Així podreu dir als vostres pares i a les vostres mares que us el comprin i que us el llegeixin, us el llegiu vosaltres. D'acord? Doncs, quan pensava què podia fer per explicar-vos coses sobre el conte, em vaig posar la mà a la butxaca i em vaig treure Qui té un gat a casa? Un gat? Fa olor de cua de gat? Qui té un gat a casa seva? Qui fa olor de gat? Segur que coneixeu l'Armand. Sí, l'Armand. El del nas rodó i el bigoti gruixut. No. Vaja, home. Doncs, l'Armand és un pintor. Si segur que us l'heu trobat algun dia pel carrer. És un pintor que pinta i dibuixa. A l'Armand, de fet, li agrada molt pujar al terrat, enfilar-se a la teulada i mirar la lluna. I de fet, també li agrada molt passejar-se pel port i veure com entre les barques els gats corren i agafen sardines que han caigut en algun pescador. I de fet, li agrada tant perquè els dibuixa els gats, l'Armand. Els dibuixa. I li encanta pujar a la teulada i dibuixar gats. L'Armand, que és una mica llunàtic, li agrada parlar de tots els seus amics, els gats de la lluna. I avui està tan distret parlant amb la lluna que no s'adona que ara les potes, ara els bigotis, les orelles i la cua, i el gat ja és fora de dins del paper. Amb aquestes, que el gat surt del paper i l'Armand se'l mira enfadat, li estira dels bigotis, li diu, caso amb l'olla! Coi de gat, què farem ara? I el paper? I el dibuix? I el gat? Bufa d'aquella manera que bufen els gats. Sabeu com bufen els gats? I fa un salt i li diu, ai, Armand, que no em penses convidar al teu estudi. I de la teulada, del terrat, entra cap a dins de l'estudi. I sabeu què veu? Un estudi ple de coses estranyes. L'estudi de l'Armand és d'allò més estrafolari. Que pugi la música.
el gat s'hi trobava com a casa a l'estudi de l'Armand. Esclar, el gat era un dibuix. I l'estudi de l'Armand era ple de dibuixos i de quadres. Des que va venir el gat a l'estudi de l'Armand hi passaven coses del tot estranyes. A l'Armand també li encantava pintar barques, ho sabia? Les barques que veia al port. De fet, un dia va sentir un enrenou que sortia de dins un quadre i l'Armand va mirar dins el quadre. I va veure un pescador que no feia més de mig pam d'alçada, tot enfadat, que remugava estirant una barca. Ai, Armand, el dia que t'atrapi! Ai, Armand, com goses deixar la meva barca sense acabar? I l'Armand es va adonar que, evidentment, la barca no estava acabada. El pescador s'enfadava perquè havia posat la barca inacabada a l'aigua i s'havia omplert tota d'aigua. Ai, l'Armand va agafar un pinzell i va pintar la barca i la va deixar com nova, en un moment. I el pescador se'n va anar content a tirar les xarxes al mar. I des d'aquell dia, l'Armand continua pintant barques. I en els seus viatges l'Armand ha vist moltes coses i ha pintat moltes coses, però no sempre han sigut del tot boniques. A vegades ha vist gent que riu i a vegades ha vist gent que plora, però en els quadres de l'Armand, si la gent riu, riu perquè riu com els de veritat, i si la gent plora, plora perquè riu, perquè plora com els de veritat. El viatge que el Germán i jo hem explicat al conte em fa l'efecte que no és gaire divertit i explica coses de gent que plora. Una vegada l'Armand va veure aparèixer a dins el seu estudi uns caminants carregats amb motxilla, barret i bastó que havien perdut el seu camí i el seu quadre. Estaven perduts, cansats, carregats, afeixugats. Eren fugitius. Però de què fugien? De què marxaven? De què tenien por? On anaven? D'on venien? Tot això no ho sabien. L'Armand i el gat, esclar, se'ls van mirar i en veure que ploraven van decidir que pintarien el seu camí
de tornada a casa. Van arribar i s'hi van trobar de què fugien. Va ser una mica difícil esbrinar tot això, sobretot perquè l'Armand no hi és i no m'ho va poder explicar. Però llegint molts llibres i mirant molts quadres ho vaig poder esbrinar. I ho van escriure. Però aquesta és la part que deixo perquè descobriu vosaltres. Us deixo que ho descobriu vosaltres llegint i mirant els quadres de l'Armand, perquè a través dels quadres de l'Armand podreu seguir el seu viatge i saber què va passar. Així que si voleu podeu venir amb mi a fer el viatge a través dels quadres de l'Armand.